Ara he de contestar tots, diguéssim, no? I sóc força desendreçat i tinc notes. Començaré pel... Què? Començaré pel que sembla que és menys popular, que és donar-li la raó a Lluís en algunes coses que evidentment en moltes en té raó, jo crec que en altres no, i com deia en Toni, l'hem d'escoltar perquè forma part també d'unes esquerres de les quals nosaltres compartim tradició i compartim lluites i no compartim un escenari, l'anàlisi de l'escenari actual, i evidentment no compartim les eines ni la praxi de sortir d'aquest escenari. No? Primer, tens raó quan tu dius que molta gent de les classes populars no se'n refia del govern d'en Mas perquè ha patit les conseqüències. I no fa falta parlar en teòrica, jo sóc de Nou Barris, visc a Nou Barris, de tota la vida, i allà evidentment no se'n refien de l'Artur Mas, sobretot de les seves polítiques, no se'n refien del Boi Ruiz i no se'n refien sobretot de la gent que ha aprovat el TTIP també, que és Convergència, i sobretot la gent que ha obeït els mandats d'austeritat de la Unió Europea, perquè al tanto es pot ser molt sobiranista contra Espanya i ser molt masell contra les multinacionals, contra Eurovegas, o sigui, a favor d'Eurovegas, les multinacionals i tot això. I a mi no em serveix. O sigui, ser molt abrandat contra l'estat espanyol i ser absolutament masell i sumís davant de les grans multinacionals, davant de les condicions inhumanes que plantegen aquest capitalisme global, a mi no em serveix. Llavors nosaltres no ens refiem de l'Artur Mas, tampoc ens refiem, perquè nosaltres estem aquí no per aplaudir la llista de Junts per Sí, però tampoc, Lluís, per repartir les engrunes de la socialdemocràcia via estat espanyol. És a dir, no volem ni la misèria que ens condena continuar l'estat espanyol, ni tampoc estem aquí per oblidar tota l'obediència a moltes sobiranies que el govern de Convergència i que els convergents han fet. Aquí, seguint amb aquesta línia, també per dir-li al Roger, diu, i coses que a vegades en Comín i gent de Convergència també diu, Catalunya és molt rica. Catalunya és molt rica, però paradoxalment els catalans són pobres. I és aquesta... No, és que és aquesta és la cosa que nosaltres volem destacar. Vull dir, un terç dels catalans estan en risc d'exclusió absoluta de la pobresa, tenim 800.000 aturats, tenim gent, nens, i això ja no és terceres persones, és a dir, a Nou Barris, nens que no poden tindre 3 àpats al dia. Llavors, quan algú des de Unió o des de Convergència ens diuen és que Catalunya és molt rica i serem més rics i ens donaran 1.000 euros a la butxaca si tenim la independència, doncs el que volem saber és qui es reparteix aquests 1.000 euros i si realment Catalunya és rica, com és que tants catalans són pobres. I aquesta és la part en què nosaltres no ens refiem de la llista de l'Artur Mas, de l'Artur Mas i de més gent, evidentment, també del Toni Comín i de gent d'Esquerra i tot això, però nosaltres no estem aquí per donar xecs en blanc, bueno, per donar xecs, la CUP no pot donar xecs, com no sigui sense fons, perquè no tenim ni un duro, però vull dir, nosaltres no estem aquí per no ser crítics amb els que són també o els que plantegen un escenari proper que és semblant al nostre. I en aquí sí que vull ser cordial amb les lluites i amb la gent de Catalunya Sí que es Pot, perquè entenem que aquí avals a qualsevol perquè tingui l'estelada més alta no ens servirà, però no ens servirà com independentistes i no ens servirà per construir una república catalana popular. Dos coses, i ara ja em fico amb el Ravell, que ja, això ja tindré més aplaudiments, no? Suposo. Ara és quan m'aplaudeixen, no? Una altra cosa que tens raó. La política en general no és res que una col·lisió o lluita entre forces, forces organitzades. Això estem absolutament d'acord i a vegades ho oblidem. I el que passa és que tu, el que planteges tu o el que plantegeu vosaltres és, em recorda molt aquella imatge tan maca del 8 d'abril del 14, que era una relació de forces que eren 3 diputats del Parlament català en relació de forces amb les Cortes espanyoles. Joan Herrera, la Rovira i en Turull era, oi? Clar, quina relació de forces era aquella? Era la relació de forces de 3 diputats colonials vers a l'imperi. I com van ser tractada aquesta relació de forces? Si la relació de forces no és més o menys igual, no hi ha negociació, hi ha claudicació sempre. La qual cosa, per què? Per què portem 5 anys mobilitzats? Per què estem polititzant-nos? Perquè aquí és una cosa que no destaquem prou. No són les manifestacions, és la repolitització del poble català. A través, al tanto, de l'ANC, d'Òmnium, però a través de la PA, de les marees, dels moviments de defensa dels migrants. És a dir, Catalunya s'està repolititzant i això vol dir que Catalunya s'està enfortint davant de negociar. Quan tu deies
Com ho farem amb un estat espanyol afeblit? És que no fa falta que sigui afeblit, perquè per molt fort que sigui administrativament, la fort de la fortalesa la té la gent. I quan tu dius quina és l'estratègia operativa, està clar, desobediència. És l'única estratègia operativa quan un poble s'alça contra un govern tirànic. És desobeir-lo i confrontar-lo. Som molts, ells seran més forts administrativament, tenen més lleis, tenen potser guàrdies civils, tenen tancs desmuntats o el que sigui, però nosaltres som, no som les masses, ni tan sols som les masses, som poble. Per què? Perquè estem organitzats i som autoconscients. Llavors, l'estratègia operativa que tu deies era claríssima, confrontar la força del poble vers la força tirànica d'un estat espanyol. Així que nosaltres no veiem que això tingui cap problema. Tu dius, no és que no hi ha dreceres per la independència, evidentment, perquè no és que no hi hagi dreceres per la independència, la independència és l'únic camí, però no només la independència, sinó crear una república catalana per poder organitzar tota aquesta força popular que jo crec que sí que existeix i que a més ha de sumar els que no són independentistes, que és una cosa que també hauríem de parlar d'un dia tu i jo, com organitzar tota aquesta força no independentista. I simplement dir que és sorprenent, el nom d'Unió és una altra cosa, però és sorprenent que el lema de vosaltres, que sí que se puede, no? sí que es pot, doncs el primer punt de sí que es pot és no es pot. No deixa de ser sorprenent, no?